Dios. Davant, davant, sabeu que els discos són tatxos. Fotarem el gas. Adreça mestressa. Hòstia puta, tio! Vale! Tira, tira, tira! Yeah! Tots, cabrón, i tu no. Com que no? No, tio. Bueno, tots no els he tirat. Hi ha hagut un? Jo he portat dos, jo. Hi ha hagut un, tio, que... Si no m'equivoco. Era enorme i a la dreta era curt. I l'he fotut pel mig. No, què dius? No l'he fotut. El canto de miracle. Hosti. Ah, això ho han remodelat. No, va semblar que no és el mateix que estava pensant jo. O sigui, és que ara no ho sé, tio, del temps que fa que no vinc. No, no és aquest. No, no, no és aquest. De veritat. No, era un altre. Aquesta no sé si era la de la Copa, d'aquest any. Ah, sí? Em sona que sí. Ara t'ho diré, la vall. O potser no, no, no. Potser no, no, no. Però aquesta, aquí no era. Ala, si està super... Està super tocat, això. I ara això segueix... Igual... Igual... Sí, està igual, està igual. Aquest tros està igual. És que vaig... Més o menys entre cagat i... Eh? Crec que he girat fins al seguint, tio. Ocho, sí, sí. Jo no me'n recordo de res, tio. Bé, provarem per aquí. Ah, per aquí es va matar el Jordi. Jordi? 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 On és el Jordi? Què anem a fer? A l'imbècil. Hòstia! Hòstia, que guai! Oh! Que guai! Això és nou. I això... Vale. I ara era... Verde i negre. Vale. I aquí ens incorporem a la verda. Aquí mateix per damunt. Correcte. Sí. Madregastall. Que conya! Això no us sona de res. Cojones. Vale, això sí. Thank you.
¿Qué? ¿No has sentit No. No me he caigut, pero...